Sempre m'ha semblat fascinant el Real Madrid, un equip que té tants partidaris com detractors. Perquè si els madridistes són entusiastes, els antimadridistes ho són tant o més. El club pot presumir de tenir una història gloriosa i un palmarès aclaparador. Però què hi ha a la tramoia del decorat lluminós de la seva sala de trofeus? Les èpoques daurades de l'equip i les no tan daurades han estat explotades fins a l'extrem a Espanya i exportades a tota Europa i al món. El Real Madrid era i continua sent un dels símbols internacionals d'Espanya i el seu palmarès supera el de qualsevol altre club de futbol del món. Per això la FIFA l'ha declarat el millor club del segle XX i disposa d'un estadi emblemàtic a l'altura dels millors d'Europa. Pot presumir d'espectaculars ingressos econòmics i de grans plans de futur. Però el Real Madrid també és líder en llegenda negra. Per què hi ha tants antimadridistes com madridistes? L'explicació potser la trobarem entre les bambolines de la història. Entrem per la porta falsa del decorat madridista i descobrim què s'hi amaga al darrere. El Madrid real, la llegenda negra de la glòria blanca. Quan arrenca la història del Real Madrid, molts madridistes dirien que la història del club comença amb l'arribada del gran patriarca del madridisme. No, el d'ara no, el d'abans. Su gran prestigio como directivo fue reconocido siempre en los organismos deportivos europeos y mundiales. Don Santiago deja tras la puerta de su estadio la sala de trofeos más completa de la historia del deporte español. El verdadero nacimiento del Real Madrid es con Santiago Bernabéu. El Real Madrid no era casi nada antes de Bernabéu. Jo diria que nada. Sí que era alguna cosa. Era un club de palmarès modest fundat per dos germans catalans, Joan i Carles Pedrós. Textilers i botiguers. Més catalans impossible. Van néixer a prop de la Rambla de Canaletes i van anar a treballar a prop de la Cibeles. De santuari culer a santuari merengue. Era un catalán el que puso la primera piedra. Pues sí, también está en la historia del Real Madrid, no se puede negar. No es pot negar, però sí que s'ha intentat silenciar. Potser perquè en els seus primers 40 anys d'història, el Madrid només va guanyar 2 lligues i 6 copes del rei. En qualsevol cas, la història oficial del club ignora l'origen dels pares fundadors. I quan van morir, el Club Blanc no els va fer cap homenatge, ni els jugadors es van posar un braçal negre, ni es va publicar una sola esquela. Però vegem la història que els madridistes sí que recorden. Santiago Bernabéu arriba a la presidència del club amb l'encàrrec federatiu i franquista de fer les paus amb el Barça just després d'un clàssic que va portar molta cua, el 1943. El Barcelona, en un encuentro de incomprensible anormalidad, se derrumbó ante la codicia, la rapidez y el magnífico juego desplegado por los vencedores. L'11-1 és per a molts madridistes encara ara motiu d'orgull i escarni al màxim rival, però diversos historiadors han assenyalat que el partit no va ser del tot net. Hi ha una crònica d'una persona no sospitosa d'antifranquista, que era el Sabaranc, denunciant que allà havien passat coses molt grosses, molt estranyes. A medida que transcurrían los minutos, el griterío aumentaba. Y así cuando un delantero azulgrana pasaba la línea de medio campo, aparecían los gritos pidiendo faltas imaginarias que cohibían al jugador, y en muchas ocasiones eran oídas por el director del encuentro. Diverses fonts assenyalen que durant el descans del partit, quan un Barça en actitud de braços caiguts ja perdia per 8-0 i deixava jugar a plaer els blancs, el director general de seguretat, el falangista José Finati Escrivá de Romaní, comte de Mayalde, va amenaçar els jugadors blaugranes de reobrir els expedients de depuració pel seu passat republicà. I els va advertir que si jugaven era gràcies a la generositat del caudillo. Tras unas palabras del presidente del Madrid, señor Bernabéu, este impone al conde de Mayalde la insignia de brillantes del club, que el alcalde agradece en nombre de la ciudad.
Bueno, pot ser una acció individual d'un boig, d'un individu que volent ser més papista que el papa, doncs es presenta al vestuari y fa toda una serie de amenaces en los jugadors. El Barcelona supo aceptar todo este cúmulo de adversidades con una sonrisa, como diciendo a sus contrarios, ya que no podemos jugar, hacedlo vosotros de la manera que queráis. Un equip que té els Bentalrà, Mèxic i tant, els Sagi, que han, diríem, format part de l'Espanya i de la Catalunya republicana i que amb el triomf dels exèrcits franquistes s'han hagut d'exiliar i continuen resident a l'exili, és el Barcelona. Davant l'advertiment policial, els blaugranes van reaccionar. A la segona part, el parcial va ser de 3-1. Al final, l'11-1 de la vergonya. Però qui era el comte de Mayalde? Havia estat ambaixador d'Espanya a l'Alemanya nazi, amic íntim de Ramon Serrano Sunyer, cunyat de Franco, i havia col·laborat amb els nazis reportant-los informació sobre els jueus residents a Espanya. L'episodi és cert i té credibilitat. Està ben documentat per una font que en els historiadors ens mereix una certa credibilitat, ¿no? Fíjate cómo te contesto, con un gesto. En el año 43 yo estaba interno en los jesuitas. O sea, que no tengo ni idea. Por lo tanto, no sé nada. L'obsessió del règim per fer oblidar aquell episodi va portar les autoritats a organitzar partits de germanor a les Corts i a Chamartín i a forçar visites de desgreuge dels blancs a Montserrat i dels blaugranes a l'Alcázar de Toledo. L'11-1 va ser l'ocasió de revertir el republicanisme del Barça, considerat pel règim un equip desafecte, de base popular i catalanista, com denunciava un expedient de la Direcció General de Seguretat. El club estaba apoyado por un público numeroso y apasionado, en su mayor parte de ideas separatistas. El que haya un informe policial, rebuscando papeles, los hay de todo tipo, es decir, que eso tuviese algún tipo de repercusión, para mí no creo. Yo jamás oí nada de este tipo, ¿me entiendes? O en contra del Barcelona. Yo creo que eso es más hacerse un poco, yo creo que es un poco victimista eso. Bernabéu arriba, doncs, a la presidència del Madrid en un context d'escarment i represàlia política contra el Barça. Entonces, los clubes tenían la sartén por el mango. Los dirigentes, los mandatarios lo eran todo. Por eso Bernabéu fue un gran dictador. A més de tenir un tarannà autoritari, el president madridista no reprimia un clar sentiment anticatalà, que ja va exterioritzar just després de participar com a caporal en l'ocupació de Barcelona amb les tropes franquistes. Para mí fue como participar en la reconquista para España de la Cataluña independiente. I anys més tard deixaria clar què en continuava pensant dels catalans. No están en lo cierto quienes dicen que no quiero a Cataluña. La quiero y la admiro, a pesar de los catalanes. Pero eso no quiere decir que fuera en contrario de los catalanes. Se llevaba muy bien con todos. Nunca teníamos problemas con los catalanes. El periodista Miguel Ors va rebre l'encàrrec d'entrevistar Bernabéu arran d'aquelles polèmiques declaracions i va obtenir una resposta sorprenent. Él me dijo, mira Miguel, lo he dicho, pero lo que no sabes es que he recibido un telegrama del ministro de Fraga diciéndome que rectifique. Y le he contestado con otro diciendo que rectifique él, que yo no rectifico. Y no rectificó, porque don Santiago era así. Bernabéu no podia reprimir el seu anticatalanisme, malgrat tenir amistat amb algun català, gens sospitós de franquista. Con Nicolás Casau, que le decía, es un catalán, pero es tan buena persona, que merece ser madrileño. Però per sobre de tot, Bernabéu era un home d'una sola obediència. El Real Madrid era su equipo, era su mujer, como él decía, era su hijo y era su nieto. Y cualquier cosa que hiciese daño o lesionase al Real Madrid, inmediatamente tocava un resorte violento que él tenía. Fos violent o no ho fos, tingués les opinions que tingués, el que és inqüestionable és que va saber crear les bases de l'etapa més daurada del Real Madrid. Aquestes bases van ser 3. L'estadi Bernabéu, Alfredo Di Stéfano i la Copa d'Europa, en un context d'obertura del règim franquista al món després de 15 anys d'autarquia.
En 1945, el presidente del Real Madrid, don Santiago Bernabéu, propulsó la creación de un gran estadio, el cual se edificó en cosa de 2 años, pese al escepticismo de más de uno. Bueno, l'any 47 hi ha un estadi emblemàtic que s'ensenya, vol dir que dona una impressió de que Espanya funciona. Però d'on neix la idea de construir l'estadi Bernabéu en plena postguerra? 2 anys abans de la inauguració del Coliseu Blanc, la Delegació Nacional de l'Esport proposava aixecar a Madrid un Estadio Nacional. El estadio es una construcción totalmente necesaria, pues su carencia nos coloca además en triste situación de inferioridad y hemos de pasar por el trance de desplazar constantemente la vida deportiva de la capital de la nación al espléndido de Montjuïc. Bernabéu es va oferir perquè el del Madrid fos l'esmentat Estadio Nacional. En contra del que ell sempre va sostenir, el cert és que el Real Madrid va rebre fons públics per aixecar el seu temple. Hi ha un document inèdit que demostra que les obres es van fer, en part també, amb fons públics de la Delegació Nacional de l'Esport, amb diners de tots els espanyols. Delegación Nacional de Educación Física y Deportes de la Falange Española y de las Jons. Pesetas efectives, 980.000. Aquesta construcció del Bernabéu en aquell moment s'ha d'enllaçar també amb el que eren les situacions de privilegi, certament de privilegi, que la gent, diríem, ben vista pel règim, a nivell empresarial, a nivell social, a nivell cultural, gaudien. Els privilegis es van substanciar també en formigó provinent del Valle de los Caídos. De fet, van ser les 2 úniques grans obres que es va permetre a l'Espanya de postguerra, la tomba del dictador i el bressol del nou Real Madrid. Permet que hi hagi molts més socis. Esclar, això al Madrid li comporta, en un temps en què no hi havia televisió, doncs li comporta ser un dels equips més rics del món. Sin Alfredo Di Stéfano, yo creo que el Real Madrid no hubiese ganado 5 Copas de Europa consecutivas. Y esto es muy discutible, es una opinión nada más, pero estoy convencido de ello. Di Stéfano és, encara avui, el primer jugador del món de tots els temps. Per mi. Alfredo Di Stéfano tenía el don de la ubicuidad. De pronto, ¡ay, qué es gol! Y el que había salvado el gol debajo de la portería era Alfredo Di Stéfano. Y unos segundos después, es gol, pero ha sido Di Stéfano que ya ha subido. Corre primero Di Stéfano. E inmediatamente Vidal, que pasará a Gento, pero atención que Di Stéfano va a rematar el segundo. Soberbio cabezazo, centro de Herrera, cabezazo de Pepillo y remate de Di Stéfano. Pasa Di Stéfano, quien anticipándose por velocidad bate a Ramallet de nuevo. ¿Será o no será gol? La saeta rubia se encarga de que lo sea. ¿Y eso que Ramallet? La fortaleza de mi cuerpo se lo debo a mi papá y a mi mamá. El fitxatge d'Alfredo Di Stéfano, el 1953, va marcar un abans i un després a la història del Real Madrid. Però el fitxatge de Di Stéfano no va ser net. Ens ho expliquen el fill de l'aleshores vicepresident del Barça, Narcís de Carreras. Quan el fitxatge del Di Stéfano, el papà va explicar moltes vegades i va anar descobrint coses. I el net de l'aleshores president barcelonista, Enric Martí Carreto. El meu avi era una persona de família i d'ideologia carlista, dintre de la tradició catalana conservadora, per tant, extremadament recte, extremadament discret. El Barça es va interessar per Di Stéfano quan aquest jugava amb el club colombià Millonarios, malgrat que continuava pertanyent legalment al River Plate, el seu equip d'origen. El equipo de los Millonarios de Bogotá y el del Real Madrid irrumpen en el estadio de Chamartín para enfrentarse en otro partido de fútbol que conmemora también el cincuentenario. A los 34 minutos, un magnífico pase de Baez lo aprovecha Di Stéfano para marcar el segundo gol. El fitxatge de Di Stéfano és un fitxatge il·legal per Pau del Millos. El Barcelona el que fa és anar al River Plate, que és el que té els drets FIFA del jugador,
Arriben amb un acord amb ell, després de moltes vicissituds, i firmen un contracte de traspàs. Di Stéfano arriba a Barcelona disposat a jugar, però les autoritats no li ho permeten a l'espera de formalitzar el seu traspàs. Jo debuto al Barça l'any 53 i Alfredo Di Stéfano va vindre a Barcelona l'any 52. Jo em va explicar una anècdota perquè coneixia el caràcter fanàtic del soci del Barça. Diu, haguessin tret el Cristóbal Colón i m'haguessin posat a mi. En la seva etapa a Barcelona, Di Stéfano va poder jugar molt poc amb la samarreta blaugrana, però aprofitava qualsevol ocasió per tocar pilota, com en les seves visites a casa del vicepresident de carreres. Jo tenia 7 o 8 anys, el meu germà tenia un parell o 3 anys més que jo, i el nostre vidre era Kubala, i Kubala venia molt per casa. Llavors un dia va comparèixer amb Samitier i Di Stéfano, i a la sortida, me'n recordo que el Kubala li va dir al Di Stéfano que ir a jugar con los niños, vamos a jugar con los niños, i vam sortir a jugar a futbol amb el Di Stéfano i tal. El Di Stéfano, recordo una cosa estranya, que és que portava una corbata del Barça, però li arribava aquí. No. Quién sabe sería de los colores del Barça, pero yo no me la ponía porque era del Barça. Y no tengo nada contra el Barça ni contra nadie. Así que, fíjate, es una tontería política apestosa, vamos. Amb Di Stéfano a Barcelona, el Real Madrid s'interessa pel seu fitxatge i acorda el seu traspàs amb el Club Millonarios. Però, aleshores, es produeix una descoordinació entre el Club Blanc i el govern franquista. El poder, diguem, de l'Estat, a través de la Delegació Nacional de Deportes, dicta una ordre segons la qual no es poden fitxar jugadors estrangers. Considera medida necesaria para satisfacción y decoro fútbol nacional y evitar actitudes y situaciones incómodas. Respetuosamente saludo, Conde Alcázar Toledo, delegado nacional de Deportes. La solució no satisfà ningú i el Madrid pressiona per obtenir un acord més favorable als seus interessos i aconsegueix que el totpoderós delegat nacional d'esports, el general Moscardó, l'heroi de la resistència de l'Alcázar de Toledo, rectifiqui. A la vista de las razones expuestas en las citadas súplicas, confirme dicha prohibición con la excepción de aquellos fichajes que estuvieran en trámite de gestión con anterioridad al día 22 de agosto de 1953. És a dir, la data en què el Madrid entra en litigi per fitxar Di Stéfano. Els diuen, escolta, això ho hem d'arreglar, i fan el que en diuen una decisió salomònica, que és dir, obligueu al Barcelona, pressionar al Barcelona perquè accepti que el Di Stéfano el primer any jugui al Madrid, el segon en el Barça, el tercer al Madrid i el quart en el Barça. Per salvar la situació, el règim aprova aquesta solució tan original en un Consell de Ministres extraordinari a Sant Sebastià en presència dels dirigents de la Federació Espanyola de Futbol. Crec, segons deien en aquella època, que sí, que va fer el que va poder el govern perquè Alfredo Di Stéfano jugués al Madrid. La versió dels fets que s'explica a Madrid, lògicament, és ben diferent. Segons l'aleshores directiu Gregorio Paunero, va ser l'astre argentí qui va oferir-se al tresorer del Club Blanc i mà dreta de Bernabéu, Raimundo Saporta. Alfredo Di Stéfano no tenía la ilusión nada más que de jugar en el Madrid. Y entonces no hacía nada más que decirle a Saporta: yo quiero ir al Madrid, yo quiero ir al Madrid. Y Saporta dijo, no, pues será cuestión de ti, depende de ti, porque nosotros, si no nos dan autorizaciones, no podemos ficharte. Y entonces Di Stéfano tomó la decisión de no jugar en el Barcelona. Però encara faltava el pitjor. Calia obligar el Barcelona a acceptar una solució contrària a la normativa FIFA. El president del Barça, empresari del tèxtil, va arribar a tema per la seva fàbrica. Però és que després a Martí se li fa un altre xantatge, molt greu també, et tancarem la fàbrica i a més també anirem contra els altres tèxtils, etc. O sigui que és una pressió brutal i Martí aquí és una persona que poder que no té un caràcter fort i el que fa és cedir, s'espanta molt, cedir i firma coaccionat totalment aquell paper que li posen per davant. També em va dir que la pressió va ser insuportable per ell. Una trucada concreta que diu: Martí, vostè té família. Això posa una mà al foc.
Home, no volia dir una agressió física, el que volia dir segur, en aquella època, que l'economia pràcticament estava militaritzada, l'economia de guerra, i els cotoners depenien, no tindré una sola llicència d'importació de cotó per a les fàbriques, això claríssim. La reunió amb el president de la Federació Espanyola de Futbol i el president del Real Madrid va ser un parany mortal per al president Martí i pels interessos del Barça. Martí el que fa és, diu, escolta, jo vull parlar amb el meu advocat. El seu advocat era el meu pare, que a més era vicepresident del Barcelona, i truca i li diu, escolta, m'està passant això. Llavors el papà li diu, digue'ls que ara vinc cap a Madrid. Però el president del Barça no resisteix al xantatge i firma finalment un acord que li costarà la dimissió i la de tota la junta directiva barcelonista en bloc. Suposo que al final va dimitir perquè ja estaba fart de tanta pressió, ¿no? Presenté exclusivamente por mi propia voluntad la dimisión irrevocable. La carta de Martí publicada als diaris no va ser espontània. El temible governador civil de Barcelona, Felipe Acedo Colunga, el va instar en una carta prèvia a desmentir públicament que la seva dimissió fos un acte de protesta política. Yo le agradecería muy de veras que diera a conocer a todos con absoluta libertad los antecedentes y motivos de su dimisión. El ministre d'Informació, Gabriel Arias Salgado, va ordenar que la censura decretada al voltant del cas Di Stéfano s'aixequés parcialment per permetre la difusió de la resposta de Martí a la instància d'Acedo Colunga. Ho demostra aquest document, inèdit fins ara. Parte de incidencias. Censura. Llama el señor ministro de Información para ordenar que se autorice noticia de Barcelona, con carta del gobernador civil al presidente del Club de Fútbol Barcelona, solicitándole aclare los motivos de su dimisión. El document acredita que el cas Di Stéfano va implicar les més altes esferes franquistes. La censura total sobre Di Stéfano va durar encara un mes. Se levanta prohibición a hablar jugador fútbol Di Stéfano, pudiendo autorizarse informaciones siempre se hagan en forma correcta y tono mesurado. Ja feia pudor que era l'Estat que estava pressionant per al Di Stéfano, era absolutament l'Estat. Pues Franco intervenir en esto. Nosotros teníamos mucha relación con Franco, porque siempre que ganamos un campeonato íbamos a verle. Entonces había una pequeña contacto, pero que Franco interviniera, no creo yo que Franco. ¿Cómo se va a meter Franco en esas cosas? De dictadura no tuve nunca yo dictadura. No sé lo que le llaman dictadura. Yo vine aquí al Real Madrid, vine a jugar a la pelota. Políticamente no vine a nada. Di Stéfano ha dit sempre que no en sabia res, però en canvi Santiago Bernabéu admetia sense problemes que no havia jugat net en el seu fitxatge. Va parlar amb el Bernabéu del tema de Di Stéfano, el meu avi, i diu, bueno, escolta'm, estem empatats perquè el Kubala el veu robar a vosaltres. I aquest ho robat jo, i punto. O sigui, 1-1. El règim va apostar clarament per reforçar el club blanc en comptes de certificar el lideratge barcelonista. El Barça amb Kubala era el millor equip del món. Pues amb Kubala i Di Stéfano molt més encara. El Real Madrid ja tenia el segon estadi més gran després de Wembley i la seva figura internacional. Faltava el tercer puntal, la projecció exterior del club, i l'enginyer a l'ombra seria el vicepresident blanc i mà dreta de Bernabéu, Raimundo Saporta. La habilidad de Saporta fue universalizar al Real Madrid. Era un equipo, como él decía, de provincias, Miguel. Somos un equipo de provincias. Tenemos que convertirlo en un gran equipo europeo. España tiene que ser Europa. A través del Real Madrid vamos a llegar a Europa. Ell era un home que actuava per darrere sempre. Sembla que tenia molt bon contacte amb la Delegació Nacional d'Esports, amb tots els estaments del futbol espanyol y del básquet. Raimundo Saporta era un jugador tremendamente hábil, pero era un jugador con un comodín en la manga, de cartas marcadas. Raimundo Saporta era el pont entre el Real Madrid i l'administració franquista, i més concretament, era el contacte directe entre Bernabéu i Franco. Yo con el que tuve mucha relación era con Raimundo Saporta, mucha, cuando te digo mucha, es decir, decenas de veces, iba por el Pardo habitualmente. Quants vicepresidents de clubs de futbol a Espanya tenien les portes del Pardo obertes de bat a bat? Quins afers tractava Raimundo Saporta en les seves freqüents visites a Franco? Sí, veámoslo, sí.
No, porque fuera, no sé, pues si era para arreglar asuntos, o sea, otros asuntos, claro. Si él tenía asuntos particulares, pues no nos los comunicaba. Saporta tenia molts contactes dins de l'administració. Era considerat un aconseguidor fins i tot per jugadors d'equips rivals com el Barça. Ferran Olivella recorda com Saporta li va aconseguir un cotxe d'importació fora del de quota oficial que li pertocava. Y me va a decir, pues mira, llama a mi secretario, toma el teléfono y yo hablaré con él a ver si efectivamente. Al cap d'uns dies em truca el seu secretari i em diu, escolta, ja puedes passar. Els contactes de Saporta no s'acabaven als Pirineus. El seu alt nivell de relacions a França va permetre el tercer miracle blanc. Dijo, la Biblia del periodismo deportivo es l'equipe, y l'equipe nos ignora. Y entonces Saporta hizo una cosa muy inteligente, invitó a 2 periodistas del equipo a un partido de Copa de Europa del Real Madrid. Los agasajó, los atendió muy bien, porque eso forma parte del protocolo. Fue el hombre que tuvo la visión de las Copas de Europa. Él fue el autor, con un periodista del equipo. Y entre los dos se reunieron en París en varias ocasiones y de ahí salieron las Copas de Europa. Eso es política también. Eso es ayudar o no ayudar al Real Madrid. Eso es política. Lo que es indecente es comprar a un árbitro, es decir, el juego sucio, pero lo demás es política. Quizás nosotros éramos un poco embajadores, en el buen sentido de la palabra, de llevar adelante el nombre de España, por encima de todo, naturalmente, y luego el nombre del Madrid. Nosotros pasábamos las aduanas con el nombre del Real Madrid. No enseñábamos ningún pasaporte. Real Madrid, Real Madrid. La verdad es que teníamos unas pequeñas atenciones con los aduaneros. Les 5 primeres Copes d'Europa del Real Madrid van elevar l'equip als altars de la història de l'esport. Di Stéfano, Gento, Rial, Mateos i Copa conformaven una davantera mortífera. El jugador argentí, l'ànima de l'equip, va revolucionar la manera d'entendre el futbol. Primero iba a tratar de hacerlo yo. Como no podía, le avisaba al que tenía al lado. Así que era una cosa de complemento de un equipo de fútbol que es una asociación de ideas. Ningú no entenia el futbol de manera tan democràtica com el Real Madrid, paradoxes de la vida, perquè l'equip blanc va ser l'èxit de propaganda més gran del règim de Franco. Los jugadores del Real Madrid, campeones de Europa por tercera vez consecutiva, son objeto de un cariñoso homenaje popular cuando se trasladan desde el domicilio del club a la casa consistorial. Los 3 capitanes, Muñoz, Alonso y Zárraga, exhiben desde los coches los trofeos tan legítimamente ganados, y la multitud acoge el paso de la caravana con vítores y aplausos. És evident que el Real Madrid, a través de la comissió que es va fer per escollir els 16 clubs que havien de jugar aquesta competició, no va agafar el Barcelona. El Barcelona era un equip desafecte al règim. És evident que les 2 primeres Copes d'Europa no tenen el pes esportiu com per valorar-ne, diríem, el mèrit que representa haver-les guanyat. És just posar en dubte el mèrit de les primeres Copes d'Europa? En l'aspecte esportiu no ho és. Però què passaria si féssim un informe meticulós de la trajectòria del Real Madrid a la Copa d'Europa des d'una perspectiva més global? La Copa d'Europa no era la competició de referència internacional actual quan el Madrid va guanyar les seves primeres edicions. El Club Blanc va tenir la sort que, amb els anys, la Copa d'Europa va acabar sent el que és avui. Santiago Bernabéu va ser nomenat des d'un inici vicepresident del Comitè d'Organització de la Copa d'Europa i la va dissenyar a la mida del Club Blanc. En la primera edició no hi van participar ni els clubs anglesos ni el Barça, els equips que, aleshores, marcaven la pauta al continent. El Madrid és un club bo, però no és el club que guanya. És un segundón dintre dels equips de categoria. El Madrid va aconseguir nacionalitzar Di Stéfano en temps rècord per poder fitxar el francès Copa, que ocuparia la plaça de segon estranger. En la segona edició, Saporta va aconseguir, a canvi d'una elevada quantitat de dòlars,
que el partit de desempat contra el Ràpid de Viena es jugués al Bernabéu. Avantatges d'equip fundador de la competició. Mateos cae rodando en el área italiana y el árbitro decreta el máximo castigo. A la final de la tercera edició, l'àrbitre es va inventar un penal clarament inexistent a favor del Madrid, que va inaugurar el marcador. En esa época de las 5 Copas de Europa, a los árbitros se les regalaban relojes y se les invitaba a comer. Real Madrid recibía a los árbitros en Barajas y los acompañaba al hotel. Pero esto lo hacían todos. Y negarlo es una estupidez, porque hay naturalmente testimonios por todas partes. En la tercera edició, el Madrid va poder fitxar i nacionalitzar a la vegada, en un temps rècord, l'hongarès Ferenc Puskás. Escolti, si s'ha de dir, s'ha de dir. És l'equip històricament més potent d'Europa. Quin ús va fer el franquisme d'aquest equip, el més potent d'Europa? Que el régimen de Franco aprovechara el tirón que tenía el Madrid y eso hizo que el Real Madrid fuera el mejor embajador que tenía España. Eso sí. Representó uno de los logros en España y llevó el pabellón muy alto cuando éramos considerados casi ciudadanos de segunda. Es decir. Que el règim franquista va utilitzar el Real Madrid com una carta de presentació, i tant que sí, com va utilitzar doncs, la Maciel. L'equip del Madrid va ser l'equip representatiu del règim del Franco en el món futbolístic. El régimen franquista se ha servido del deporte, pero creo que ahora el palo, el azote al régimen franquista es ventajista. Y yo odio la ventaja, odio la vendetta. Queda clar que Franco va utilitzar el Madrid en benefici propi, però i a la inversa? Es va aprofitar el Real Madrid de la seva funció propagandística? Al Madrid le apoyó el régimen en compensación de la labor del club en el extranjero, donde alcanzó un reconocimiento que el país no tenía en otros aspectos. És evident que hi va haver gent que, tractant d'afavorir d'alguna manera doncs el Real Madrid, pensaven fer mèrits per la seva promoció personal a nivell polític o a nivell professional. No en tinc cap mena de dubte. Per a alguns, doncs, el Real Madrid era l'equip del règim. Per altres, semblava més aviat una autèntica obra de beneficència. El Madrid era una partícipe de que la gente se divirtiera y calmara ese dolor que habían tenido, ¿no? En el asunto de la guerra. Pels directius i jugadors del Club Blanc, la relació amb el dictador va ser sempre circumstancial. Con Franco teníamos muy buena relación, muy buena. Porque como ganábamos tantas copas... I ningú no ha pogut acreditar que Franco fos personalment un entusiasta seguidor madridista. Claro, pues no le vamos a quitar al gusto. Yo esas cosas, si era, pues era, pero yo no... Si algunas veces se ha oído comentar, sí que era partidario, sí. Hombre, si tú me preguntes si era, a mí nunca me dijo soy del Madrid, porque en eso no se definía. Yo te diría que sí, yo creo que su corazoncito estaba en el Madrid, pero como casi todo el mundo en esa época. Franco era merengue, per tant, encara que ho dissimulés. El seu entorn immediat no ho dissimulava tant. Raimundo Fernández Cuesta era el ministro del movimiento y el esport estava totalment dominat per la falange, o sigui, per el movimiento. El general Moscardó era el delegado nacional de deportes. Quan va morir Moscardó, el delegado nacional de deportes va ser l'Ola, falangista també de pro, després Samarán. I el ministre del movimiento va ser Solís, la sonrisa del régimen, i tots aquests eren madridistas. Mi abuelo sabía perfectamente, porque además jugaba a las quinielas, y como jugaba a las quinielas, que además le tocaron, pues entonces estaba bastante al día yo creo que era más aficionado que yo al fútbol. Sabia Franco que se l'acusava d'afavorir el Madrid? Què en pensava? Miguel Ors revela que, com a mínim, n'era conscient i que no li feia cap gràcia. L'anècdota arrenca quan Televisió Espanyola demana a Ors que entrevisti el net del caudillo. Yo le hice una entrevista naturalmente muy necia, la peor entrevista que he hecho en toda mi vida. Me preguntó que de qué equipo era, yo me manifesté como, hombre, por supuesto del Madrid, y me preguntó que de qué jugador y que dije de Di Stéfano.
Llega la final de la Copa del Generalísimo y en el descanso yo estaba en el antepalco hablando con Saporta. Y Saporta va y me dice, oye Miguel, que Franco te está llamando. Su excelencia te está llamando. Miro y veo que Franco, pum, me acerco a él y, excelencia, me dice, vi la entrevista que le hizo usted a mi nieto. Y me dijo, abrevio, ya sabe usted que se dice que el Real Madrid es un equipo privilegiado porque es el equipo del gobierno. Y con esa entrevista de mi nieto casi se constata que eso puede ser verdad. Hay que llevar cuidado con esas cosas, Miguel. Era evident que Franco no volia donar pistes sobre la seva confessió futbolística. Ho corrobora Saporta. Yo observaba en el palco que cuando centraba Gento, doña Carmen Polo remataba. Y yo me decía, es madridista. Marcaba Di Stéfano y lo celebraba don Camilo Alonso Vega. Es que era de los nuestros. El caudillo en el palco era impasible. No había modo que hiciera un movimiento que le delatara. Eso refleja perfectamente cómo era mi abuelo. Cuando estaba muy en familia, pues sí, pero viendo el fútbol lo que haces es ver y claro, celebrábamos siempre los goles. Anem tancant el cercle. En la intimitat del Palau del Pardo, junt amb el seu net, Franco celebrava els gols del Madrid. Al caudillo li agradava veure guanyar el Madrid. En un règim totalitari, quin impacte podia tenir això en el que succeïa sobre el terreny de joc? El Generalísimo va intervenir d'alguna manera per afavorir les victòries del seu estimat Madrid? O amb la inèrcia del sistema n'hi havia prou? Què hi ha de cert en els suposats arbitratges adulterats del franquisme? Plato fuerte en el Estadio Bernabéu. El árbitro francés Messier Arcy, simpaticote y tal, conduce a los equipos campeones de España y Yugoslavia hasta el centro del campo ante una expectación pocas veces igualada. Veamos a quién le toca escoger parcela. A este. Que favorecían a veces al Real Madrid, pues yo no te voy a decir que no. Bernabéu decía que había dos clases de árbitros. Los que se equivocaban a favor del Real Madrid, los cuales les gustaban mucho. Y los que se equivocaban a favor del contrario, los cuales le molestaban muchísimo. Hay una cosa muy clara. Ya saben a la puerta que no tienen que tocar. Por lo menos a la mía nunca han tocado. Por detrás, eso nunca sabemos. Si nos han comprado o no nos han comprado por detrás, pero a la cara, nunca. Demostrar que el Madrid comprava els àrbitres sembla impossible. Com a màxim, aconseguirem constatar que els obsequis als col·legiats eren una pràctica habitual, pròpia d'una altra època. Tant al Real Madrid com a la majoria de clubs rics d'Europa. El Madrid lo que hacía tenía pequeños detalles que a lo mejor a la mujer del árbitro que venía le llamaban un ramo de flores. Cosas de atención que representaven mucho. Escolta, i fa 4 dies que els àrbits passaven per la botiga del Barça. Fa 4 dies o fa uns anys, és igual, no sé quants. I s'enduien tot el que volien. Xandals, samarretes i tot això. Les relacions públiques del Real Madrid, doncs, estaven més ben muntades. Nosaltres no ho hem sapigut fer mai. Aquí tenim Ildefonso Urizar Azpitarte. Me he encontrado, creo que una vez, en la habitación, con 2 bolsas de deporte, con botas, zapatillas, chándal, bata, tal. Lo consideré excesivo. Le dije al club, no, todo esto no me regaléis. Y sí, me quedé pues con un chándal tal y un traje. Nosotros, cuando había un partido de la Copa de Europa, siempre había un obsequio y se le entregaba a los árbitros, no sé, la palabra petaca, ¿cómo hay otra palabra? Pitillera. Eso es la palabra. Bueno, pues si a mí me regalan una petillera de, no sé, del club o lo que sea, pues me parece estupendo. Si con eso no me van a comprar en un partido, yo saldré al campo y la haré. Fer regals a l'àrbitre era una pràctica tan estesa que saltar-se-la podia comportar buscar-se un bon mal de cap. Hubo un momento en que un partido en Bernabéu, el árbitro inglés hizo un partido muy malo contra el Madrid. Don Santiago le dice a Saporta, oye, Raimundo, a ese no le entregues la pitillera, porque hay que ver cómo se habla. Y decía Saporta, mire, don Santiago, le entrego la pitillera,
porque este es un árbitro que arbitra los partidos de la Copa de Europa. Y lo mismo que nos arbitra hoy, nos arbitra otro día, otro partido, el otro año siguiente. Y entonces se acuerda que no le entregamos la pitillera y nos pita otro penalti. Segurament, sobre les portacigarretes no es van poder edificar les campanyes victorioses del Madrid. Però sobre José Plaza Pedraz, president del Comitè Nacional d'Àrbitres a finals del franquisme i principis de la transició, potser sí. Ha habido una época, esto es obvio, que el Madrid ha gozado de todos los favores habidos y por haber. Concretamente en la época que José Plaza, está claro que la inclinación era absolutamente merengue. Era el president del Col·legi Espanyol d'Àrbits, era un madridista pur. Quan Agustí Montal es va trobar amb Plaza un cop aquest s'havia jubilat, li va preguntar si era o no era madridista. Yo no he perjudicado a nadie. ¿Pero de qué equipo eres? Del Real Madrid, punto. O sigui, ell ho admetia. Sí, almenys m'ho va fer a mi, Pero madridista, pues no sé, puede ser que fuera algo, puede ser, pero yo... Porque claro, todos tenemos una ilusión, un club, y aunque seas árbitro, aunque seas directivo, porque sin querer, o queriendo, pues se tiene simpatía. L'àrbitre, sense dubte, assenyala penal. Davant d'un error arbitral sempre quedarà el dubte de si ha estat intencionat, però algunes declaracions de col·legiats sobre Plaza no deixaven gaire marge d'error. Mientras Plaza sea presidente, el Barcelona no volverá a ser campeón. La prueba es que en 12 o 14 años ha sido una vez el Barcelona. Pero en fin, yo tengo mis razones y las tengo yo mis razones. Lo dije, y aunque ha sido una vez en 12 años, campeón de Barcelona lo sigo manteniendo. Yo tengo mi opinión y allá cada uno. L'àrbitre del Col·legi Castellà, Antonio Camacho, va corroborar el 1976 el que feia molts anys que se sospitava. L'estament arbitral era manifestament pro-madridista. Eso lo dijo, si me permite la expresión, le diré un chalado, pues no, en fin, no me gusta, pero eso fue en absoluto. Y puedo decir que en mi etapa, pues el Barcelona pues ganó varios campeonatos. Per ser precisos, una Lliga i 5 Copes del Rei en 18 anys de mandat de Plaza. La Lliga de Terry Venables va coincidir amb l'únic període del seu mandat en què les designacions arbitrals es feien de manera consensuada. Minut 43 de la segona, cap la pilota, Urruti atrapat! Urruti castigo! Urruti castigo! Urruti castigo! L'any després d'aquella victòria blaugrana, Plaza va reprendre les designacions unilaterals i el Barça no va tornar a guanyar cap més lliga fins, justament, l'any després que el dirigent arbitral es jubilés. Ho teníem molt ben muntat. Un àrbit, doncs, podia ser molt honest, però, de fet, tenia alguna pressió. Hi havia aquella coacció de dir cuidado que el Barça no se'ns escapi, i els àrbits, que són unes grans persones, però en aquells moments se sentien segons quins, una mica condicionats per l'ambient. L'àrbit que es descuidava o pitava en contra del Madrid algun dia el represaliava d'una manera astuta, és a dir, no arbitraven durant uns mesos, li traien la internacionalitat, és a dir, buscava sistemes per no sancionar-lo, diguem, manifestament. Que en 20 años el Barcelona no ganara una liga, pues se me hace raro también. Pero que la culpa fuera de Plaza, no lo sé. ¿Tú crees en el Villarato? ¿No? Pues yo en eso tampoco. Ahora ha finalizado el partido, como hombre, ya lo están viendo ustedes cómo se protege al árbitro para que entre en los vestuarios. Ahí está el señor García de Loza. Después de aquel partido célebre que el Barcelona ganó en el Bernabéu 0-2, estuve después 5 años sin pisar el Bernabéu. Era un presidente de la época, vamos a decir así, de la época, donde ordeno y mando. Siempre el camino derecho, y al que no vaya por el camino derecho lo echo. Lo bajo de categoría.
L'autoritarisme de José Plaza li va causar mal de caps quan va arribar la democràcia. Molts dels seus subordinats van començar a qüestionar els seus mètodes. A mí el señor Plaza, en alguna ocasión, más de en una, pues cuando le arbitraba al Madrid, pues me ha llamado a mi domicilio, a mí esto, para decirme, hombre, pues tenemos confianza contigo, te hemos dado este partido. No me ha dicho, oye, vete a favor del Real Madrid, jamás. No es tonto el señor Plaza, pero con eso, pues, al buen entendedor. Hay un despeje desgraciado de Zunzunegui, gol catalán. Don Narciso está encantado. Bernabéu se queda helado. Siguen las caricias. Torres pone la zancadilla a Serena. El público reclama penalti, pero el señor Rigo no se entera. Però abans de Plaza ja es produïen anomalies als arbitratges espanyols. A la famosa final de les Botelles, que va guanyar el Barça per 0-1 amb autogol de Zunzunegui el 1968, l'àrbitre Antonio Rigo va rebre crítiques de favoritisme barcelonista. Arbitra el discutido colegiado señor Rigo. ¿Qué quieres que te diga, Rigo? Que sí, que le ha ofrecido el Barcelona algo, que la imprenta o no sé qué que tenía Mallorca se le había montado el Barcelona. Però l'àrbitre Rigo va explicar que qui havia intentat subornar-lo va ser justament l'altra part. Que tots, el Madrid, en tots els partits importants, finals i coses d'aquestes, a l'àrbit li feia un bon regalo, un gran regalo. Però perquè no hi hagués malinterpretacions, pues, el me faria acabar el partit. I encara no l'ho acabat, perquè jo no he rebut res. Cuando hay críticos que lo único que hacen es hurgar en el cubo de la basura y que todo lo que hacen es sacar los trapos sucios a relucir, usted comprenderá que ni se les oye, ni se los lee, ni se les hace caso. A mí todo eso ya le he dicho en alguna ocasión y aunque sea casi una expresión un poco madrileña diré que me escurre pero de arriba abajo. Calderón dice que le ofreció un reloj de oro. No lo creo, pero Calderón para dar algo raro. Si fuera Saporta, que Saporta cuando te llamaba ese era porque te iba a dar algo, bien, pero Calderón, en absoluto. Però l'escàndol estrella de l'arbitratge espanyol continua sent el penal xiulat per Emilio Guruceta en una semifinal de Copa entre el Barça i el Madrid el 1970. Guruceta comete un error muy grave. Para mí no es un error, pero en atención a quien no está con nosotros voy a decir que es error, y señala una acción de Rifé, Joaquín Rifé a Manolo Velázquez, a 10 metros del área y pita penalti. Termina el partido y esa semana es una semana dramática para el deporte. Yo la situación que estaba en el campo estaba muy cerca y vi clarísimamente que era fuera del área. De todas formas, íbamos ganando el partido, teníamos dominado el partido y la eliminatoria la teníamos a favor. Guruceta eso lo ha llevado como una cruz, lo mismo que llevo yo el pisotón de Stoico, así de claro. A Guruceta li va costar, però temps després va demanar disculpes de manera força confusa. Si ellos creen que yo perjudiqué al Barcelona queriendo, que no es cierto, yo me equivoqué. Para que ellos me puedan admitir, no porque el hecho de que yo venga a pitar al Barcelona, que me gustaría, eso es evidente, me gustaría venir a pitar al Barcelona, pero si yo tengo que decirles que me disculpen, porque en aquel momento ellos entienden de que yo perjudiqué intencionalmente al Barcelona, pues tengo que pedir disculpas. La premsa belga es feia ressò d'un escàndol que després de 10 anys de la seva mort afecta clarament l'àrbitre espanyol de futbol Emilio Guruceta. L'any 1984, en semifinals de la Copa de la UEFA, l'Anderlecht hauria pagat, a través d'un intermediari, a l'àrbitre uns 4,5 milions de pessetes per afavorir el club belga contra el seu rival, el Nottingham anglès. Posteriorment, l'Anderlecht s'hauria vist obligat a subornar l'intermediari per fer guardar el seu silenci. Aquest suposat penal va col·locar l'Anderlecht en la final de la Copa de la UEFA. Les sospites del barcelonisme sobre Guruceta es van corroborar amb aquests nous indicis de corrupció arbitral. Però tots són això, indicis. De proves irrefutables que els àrbitres s'equivocaven a posta, no n'hi ha. I probablement no n'hi haurà mai. Però, en canvi, sí que ha estat possible acreditar la influència de Bernabéu i Saporta en l'entorn del dictador i com va ser de decisiva per convertir el Real Madrid en l'estandard propagandístic del franquisme.
Els mèrits esportius hi eren, però també són innegables les vinculacions polítiques entre el Madrid i el règim franquista. Sense aquesta col·laboració, el Madrid no hauria construït el seu estadi en plena postguerra, no hauria manllevat Di Stéfano al Barça i no hauria pogut projectar la imatge d'Espanya a Europa a través de les seves primeres 5 copes. Reconeguem que la història esportiva del Real Madrid és mítica, però no es podia explicar només una part de la veritat. Calia exposar-la tota. És just reconèixer els mèrits de la glòria blanca i és igual de just admetre que la seva llegenda negra no és perquè sí.